I les joventuts socialistes de les Illes han celebrat avui el primer fòrum institucional jove. L'objectiu de la trobada ha estat establir un full de ruta entre les polítiques per als joves i posar en comú les actuacions que ja es duen a terme a diferents institucions de les Illes cap a aquest col·lectiu. Al fòrum han participat els regidors de joventut, els membres de les joventuts socialistes i els càrrecs institucionals, a més de la secretària general del PSI-PSOE, Francina Armengol. El document base del que partim té tres eixos molt fonamentals, que és la participació democràtica dels joves, és l'ocupació, el foment de l'ocupació dintre sobretot de les competències del govern amb el plan d'ocupació i dels ajuntaments amb les polítiques actives d'ocupació, i d'altra banda també aspectes com la cultura o la participació social en general dels joves en els distints municipis. S'estan transformant polítiques i transformant realitats socials en benefici de la ciutadania i també des d'una forma molt clara gràcies a l'aposta dels joves socialistes per millorar les coses.